home, que es faci ja és un gran què. No? Al final, 59 edicions, vull dir, ja és un històric important. Quan parlem de formació de mestres, que és necessària, doncs és fantàstic que hi hagi aquest espai per poder-ho fer, més amb tota l'oferta diversa que hi ha i que es pot escollir. O sigui, jo trobo que és meravellós. Jo havia sigut alumne durant molts anys, o sigui que sempre m'ha semblat una molt bona oportunitat per professionals de seguir-se formant en aquests dies d'estiu que hi ha. Sí, al final el dia a dia d'una persona que es dedica a la docència és frenètic, no? I potser cada vegada més hi ha pocs espais per aturar-se, reflexionar sobre la pràctica que es fa i que hi hagi espais com aquest, no? Ara aquí a l'estiu és realment, jo crec, important i necessari. Bé, és una pregunta complexa. Seria potser molt agosarat per part nostra dir si l'escola en general és democràtica, perquè al final implica moltes coses, l'escola, no? I el concepte d'escola. Sí que és veritat que nosaltres que ens dediquem al món de la formació lectora, de la mediació lectora, sovint parlem de l'escola com un agent democratitzador, en el sentit que allà a l'escola hi tens tots els infants, no? Els tens a tots, i per tant és una oportunitat que tenim per, d'alguna manera, oferir les mateixes oportunitats. Per tal d'oferir aquestes oportunitats, el que hauríem de fer és oferir-los les eines necessàries perquè, en el nostre cas que ens dediquem a la lectura, doncs perquè puguin arribar a esdevenir lector en un futur, no? Per tant, veiem l'escola realment com un lloc una oportunitat que tenim com un lloc on poder-los oferir aquesta oportunitat perquè esdevinguin lectors. No només és el fet de tenir-los, sinó de plantejar-se quines pràctiques, no, duem a terme per tal que realment aquesta oportunitat que dius de tenir-los tots sigui realment una oportunitat útil i que funcioni per tothom, no? Que al final és l'objectiu. Els dos hem estudiat per d'educació primària, tu també d'infantil, i és una de les parts que engloba tot això. És una qüestió personal gairebé, no? T'ensenyen, ho comences a veure, t'agrada per tu mateix, perquè t'ho passes bé llegint, no sé què, després comences a investigar, t'hi comences a aprofundir, veus que té certa importància, li veus quines gràcies té, què pot oferir als infants, aquí t'entra el monstre educatiu, no? I tens més ganes de ficar-t'hi. I és un món que a mesura que t'hi vas ficant t'agrada més. Vulguis o no, t'acaba portant cap allà. Sí, neix d'una vocació personal, diria, i d'una passió per la lectura i pel món de la literatura infantil i juvenil, i després continua segurament també veient el valor que té socialment, no, aquesta tasca de mediació lectora. Doncs bé, quan ens plantejàvem fer aquest curs, la nostra idea era dir, com dèiem abans, sovint durant l'any no tenim temps per aturar-nos, reflexionar sobre la nostra pràctica, no tenim temps sovint per llegir, tampoc, per llegir en profunditat, no llegir superficialment, i llavors creiem que era un bon curs per aturar-nos, llegir uns llibres amb certa profunditat i afinar la mirada cap a aquests llibres. Llavors, l'objectiu principal d'aquest curs és saber què podem veure en cadascun dels llibres per a infants, en què ens podem fixar, per després poder mediar amb aquests llibres amb els infants, portar-los als infants, fer conversa literària i activitats diverses al voltant d'aquests llibres. Jo crec que la gràcia és entendre, sobretot, que un llibre no només és el tema. O sigui, que un llibre no només destaca pel que explica, sinó sobretot pel com ho explica. I dins d'aquest com és on podem anar traient fils, que ara no tindríem temps, no? Però podem anar discriminant què hi ha i què no hi ha. Sobretot, per nosaltres, la principal idea és aquesta, no? Quan llegeixes un llibre, quan agafes un llibre i vols saber quina gràcia té, no és només fixar-te en que si parla de X o parla de B o d'A, sinó com parla d'aquest B, d'aquest X o d'aquest A. I llavors aquí és on comença la gràcia de veure quines diferències hi ha en cada un. Considerem que les pràctiques de mediació literària tenen realment un impacte en els infants quan aconsegueixen que una lectura que haurien fet per si sols, no, hauria arribat a un cert punt, doncs gràcies a aquesta pràctica arriben molt més lluny. És a dir, l'objectiu d'una pràctica de mediació literària al final és que els infants puguin agafar una obra i puguin arribar molt més enllà del que hi arribarien per si sols. És donar-los eines perquè puguin interpretar aquests llibres amb molta més profunditat, no, del que ho farien per si mateixos. Llavors pensem que això realment és important. Per què? Perquè a vegades parlem del gust de la lectura com una cosa innata i no és ben bé així. Al final, perquè un infant li pugui arribar a agradar llegir i pugui tenir l'oportunitat d'esdevenir lector, el que necessita és que algú l'acompanyi en la descoberta
dels aspectes literaris d'un llibre i de poder sumar mirades a la seva pròpia mirada, no? És llavors quan se n'adona que el llibre potser és molt més del que es pensava i llavors és quan realment li pot agradar llegir. És difícil que t'agradi una cosa que veus distant, que no acabes d'entendre i que ningú mai t'ha mostrat. Clar, quan parlem de mediació, la gràcia és obrir camins, no? Intentar obrir tants camins com es pugui perquè cadascú, cada infant o jove acabi trobant el que li acaba agradant o pugui, com a mínim, tenir l'oportunitat de tenir-ho. Si després ho agafa o no, ja és un altre tema. Però, com a mínim, que no s'hagi dit que nosaltres no hem fet tot el que es podia intentar. I a banda, a nivell de lectura, tots sabem que hi ha un munt de beneficis darrere d'això. Per tant, si tu aconsegueixes fer una bona mediació, aconsegueixes que la relació entre infant i llibre, entre jove i llibre, funcioni d'una manera o altra, estàs aconseguint obrir tot de camins que després podran ser aprofitats, esperem-ho, quan vagi creixent i vagi fent la seva vida, diguéssim. Bé, a vegades la prova del cotó, per saber si una pràctica de mediació ha funcionat o no, és veure això, és preguntar-se si realment la interpretació de l'infant ha crescut, si de cop, quan parla d'aquest llibre l'infant, veus que ha descobert més coses de les que havia descobert amb una primera lectura. Moltes vegades l'impacte de les pràctiques de mediació lectora i literària es veu sobretot al llarg del temps, es veu a mitjà i llarg termini. Això ho veiem clarament nosaltres, que conduïm alguns clubs de lectura, és quan porten ja fins i tot uns anys que veus que les seves interpretacions han crescut, que parlen amb molta més propietat dels llibres que han llegit i, per tant, cal a vegades un cert temps també per aturar-se i avaluar si han funcionat o no les pràctiques de lectura que has dut a terme. I a vegades potser tenim una certa pressa en veure si les coses funcionen o no i la lectura precisament una cosa que necessita és temps. Com moltes coses educatives, al final comences, plantes la llavor i aquesta llavor triga a créixer, no és immediat. Per tant, la manera és això, dedicar a observar i a observar amb temps i dedicar-se anys a anar mirant com va evolucionant. Sí que hi ha crec que una voluntat per part de bastants professionals de formar-se en aquest àmbit que potser fa uns anys no hi era tant, o sí, però potser no hi havia tant les oportunitats. Això ja, no ho sé, no tenim tanta consciència històrica. Però bueno, que sí que hi ha aquesta capacitat de formar i d'avançar professionalment, com a grup, com a gremi, diguéssim, en aquest sentit, i oferir millor mediació als infants i joves. I en què fa literatura infantil i juvenil ja és l'altre tema. Sí, aquí, clar, si parléssim de tendències en literatura infantil i juvenil... Bé, al final es publica molta cosa, això és una cosa que és evident, no? Es publiquen molts i molts llibres, a vegades massa en el sentit que no tenim prou temps, precisament, les persones que ens dediquem a la mediació, de llegir-los, de fer bones seleccions. Per sort hi ha grups com el Seminari de Bibliografia d'aquí, de l'Associació de Mestres Rosa Sensat, que elaboren el Garbell, que és una selecció dels millors llibres publicats trimestralment, que ens ajuden una mica a filtrar i que ens ajuden a poder saber més o menys dins de tot aquest mar de llibres que es publica quins valen la pena i quins no. Però realment una de les tendències que veiem és això, que es publica molt i llavors costa a vegades, no, assimilar tot el que es va publicant. Potser la tendència que ens agradaria, no sé si és la que serà o no, és aquest treball en xarxa i en comunitat amb tots els actors al voltant d'aquesta mediació, que no únicament són els mestres, sinó les bibliotecàries, els investigadors i les investigadores, els propis mediadors que surten, les llibreries, tot aquest conjunt de persones que es dediquen al llibre infantil i juvenil en un moment o altre, treballin cada vegada més en xarxa per poder compartir, per poder créixer conjuntament i anar a fer les coses millor. Va sorgir precisament pel que dèiem abans, no? Vam començar a formar-nos, vam acabar el màster i després d'això ens va costar trobar alguna cosa per seguir avançant en aquest sentit. El podcast que fem amb una companya que no està aquí, eren dos que ens agradava molt aquest món de la ràdio, que escoltàvem, ella escoltava sobretot podcast, jo la ràdio. Vam trobar que era una manera bastant maca de seguir aprenent, perquè al final entrevistem a gent a qui ens agradaria escoltar i li fem les preguntes que ens agradaria saber. Per tant, bàsicament va venir d'aquí, de seguir aprenent, de seguir podent gaudir d'aquest món des d'una altra vessant, que va ser el podcast, que en aquell moment, just abans del Covid, no era tan el boom encara no havia sortit tant, però bueno, ja Déu-n'hi-do. I per aquí va anar la cosa, diguéssim, i des d'allà fins ara. El que hem notat és que la gent que es dedica a aquest món ha agraït que hi hagi un programa sobre això, perquè de fet fins fa poquet érem l'únic programa en català sobre literatura infantil i juvenil, ara per sort ja n'hi ha un altre, no? El fet de que algú parli sobre allò que t'agrada, sobre allò que t'interessa, que cridi a gent i que pugui entrevistar gent i que tinguis una hora, el que dèiem una mica del temps, dedicar una hora, un temps que
als grans mitjans és impossible que hi surti o de moment no li dediquen aquest temps. Va ser molt bo i des del principi hem tingut molt bona acollida, sobretot això, dins dels convençuts o dins del món en el que ens dediquem. Sí que és veritat que quan vas a fer formacions, això, notes que hi ha gent que l'escolta, etc. i que des que vam començar fins ara ha anat creixent en volum de... Tampoc estem parlant d'unes superreproduccions. Però bé, dins d'un àmbit tan reduït com és el de la literatura infantil i juvenil, doncs sí que ha tingut cert ressò i sobretot la gent agraeix tenir un lloc on poder anar a escoltar el que ens agrada. D'una banda, hi ha autors canònics que penso que hauríem de tenir sempre en compte, no? Tant pel que fa a l'àlbum il·lustrat, que aquí podríem parlar Tommy Ungerer, Maurice Sendak, Chris Van Allsburg, David Wessner, no? Podríem anomenar-ne molts, no? Hi ha autors cabdal que hauríem de seguir llegint, que a vegades amb la voràgine de publicació en què ens trobem, a vegades els llibres de fons es perden, no? I que no caldria perdre'ls. Llavors podríem avançar també cap a la narrativa, parlar de grans clàssics de la narrativa, com Pippi Calces Llargues, no? I tots els llibres de l'Astrid Lindgren, Roald Dahl, evidentment, que sempre acaba sortint. I després de publicacions recents que s'estan fent molt potents, també a casa nostra, que hauríem de tenir també en compte. A vegades tirem molt de la traducció. Hi ha bons autors a casa nostra, com l'Oriol Canosa, la Muriel Villanueva, la Tina Vallès, no? Doncs jo penso que una cosa, en la literatura infantil i juvenil actual, una cosa bona que penso que estem veient, és que cada vegada més els llibres intenten representar realitats del nostre voltant diverses, però d'una manera no alliçonadora i integrada dins de la bona literatura. És a dir, a vegades ens trobàvem que amb la intenció de representar realitats familiars diverses, per exemple, doncs s'intentaven posar uns personatges concrets, però el centre de l'obra havia de ser aquell, havia de ser que la realitat familiar era diversa i diferent, i per què no oferir personatges, no? Diversos, integrats dins de la literatura i que no hagi de ser tal focus posat aquí, no? Jo crec que els llibres cada vegada més intenten anar per aquí.